De Compromís portem temps insistint. Ens trobem en el carrer Isabel de Villena, un carrer que porta des de temps immemorials esperant a ser obert per part dels socialistes de Vila-real. No pararem d'insistir fins a que este carrer estiga obert. Ens van dir que estaria obert abans de Nadal. Ja han passat 2 mesos i encara continua igual. Si no és abans de Nadal serà després, per tant, me reafirmen imminent. Estem ací al carrer Alfred Nobel, l'antiga fàbrica Erarbo, un altre dels carrers que des de Compromís portem insistint per tal que puga ser obert. És una altra de les promeses que tampoc s'han complert per part de socialistes Vila-real. Ací al costat també efectivament vaig utilitzar aquesta paraula imminent i no vull llevar-me-la de la boca perquè és veritat. Una qüestió que preocupa molt als veïns. No només estan esperant des de fa molt de temps que este carrer s'òbriga, sinó també a trobar una solució per als voltants del carrer. Nosaltres continuarem insistint fins que s'òbriga. Tal vegada ara que venen eleccions s'espavilen i ho obriguen. Els polítics ja se sap parlar i prometre, però de ferment. Me reafirmen imminent. Volen una ciutat plenament accessible i on les persones en mobilitat reduïda no tinguen cap problema per a passejar? Doncs això és una mostra del que no hauríem de fer. Una mostra d'una vorera no vorera on en la ciutat de la salut i de l'esport, si vostè ve ací a fer esport, probablement acabarà en el centre de salut. Una vorera que espera solucions i que tampoc s'han vist complertes. Des de Compromís continuarem insistint.